un arròs negre de rap, gamba pelada i sípia. En la tinta de la sípia ho feim negre. El primer, sofregim el peix, la sípia, la gamba i l'arròs, una sofregida, amb bastant d'oli. I aquest oli ens serveix després per fer el sofrit. Hem retirat el peix en sofregit i dins l'oli tirant pebre verd, pebre vermell, porro i all. I quan està fregida, moreno, tomàtica. La tomàtica, sucre i sal i confitat. Que cogui. Quan està confitat hi tires els talls, de peix, de la sípia, la gamba i el rap. I això ho mescles i que acabi de coure i això, una pasteta del meu. I després, ja, per acabar l'arròs hi tires el suc, que és un fumet, jo li poso tetrabric, un fumet de peix, i el doble de suc que d'arròs i ja està. Que cogui, mira, està coent i tot. Què, Blot? I l'altre encara... Com ha quedat? Neta. Una tarta.